Ha mort el pare d'Antoni Oliver. Des de Televisió Felanitxera volen retre el nostre petit homenatge al benvolgut Teti amb el reportatge que tot seguit vos oferim. Diumenge passat de matí ens arribà la trista nova de la mort sobtada a la casa teatina de Sant Espanyolet del pare Antoni Oliver Montserrat. La notícia ens estremí i portà la consternació a molts indrets de la nostra població, per inesperada i perquè el pare Oliver era un home força incardinat entre nosaltres. La seva vàlua intel·lectual i la tasca amplíssima desplegada dins els camps de la investigació i la docència són els trets que arreu s'han al·ludit i alhora evidencien la seva personalitat, el mitjà de comunicació, amb motiu del seu decés. Certament, el pare Oliver ha estat una personalitat rellevant dins l'Orde Teatí i dins l'Església Mallorquina, i avui més que mai cal reconèixer-ho, però nosaltres ara mateix només volem esmentar uns caires més íntims que el lligaren pregonament en Felanitx. Gairebé sempre la seva paraula, el seu guiatge intel·ligent, ha acompanyat les fites més importants de l'Església local. Ell fou el pregoner del Congrés Eucarístic Comarcal, pronunciar el pregó de Setmana Santa l'any 1969 i ha dirigit el curs d'estudi durant 30 anys. I a les planes del nostre setmanari s'han honrat en la seva assídua col·laboració. Però, a més, va cultivar l'amistat i la convivència amb els felanitxers amb una devoció a tal que ben bé podem afirmar que fou considerat com un felanitxer més admirat i estimat. El dilluns de vespre, a l'Església de la Maternitat de Sant Espanyolet, es va celebrar un solemne funeral presidit pel senyor bisbe que predicà l'homilia. Hi participaren el Consell General de l'Orde Teatí, expressament desplaçat des de Roma, i més de 70 sacerdots. Els assistents omplinen l'església, les dependències annexes i el pati de l'escolasticat. A dimecres al vespre, a l'església de Sant Alfons, les comunitats teatines de Felanitx li oferiren una eucaristia presidida pel pare provincial, que predicà una homilia molt sentida. Religiosos i sacerdots amics, en gran nombre, s'uniren a la concelebració. L'assistència de públic fou notablement nombrosa. El dijous a la catedral de Palma, en convocatòria feta per la família, es celebrà un altre funeral, oficiat pel canonge Bru Morell, acompanyat pel cabildo i més de 40 sacerdots. La nau central de la catedral, basílica, estava plena d'amics i companys del difunt. Els tres funerals de Sant Espanyolet, el de la vila i el de la seu de ciutat, hi participà la capella teatina sota la direcció de Sor Catalina Puig. El passat dissabte, a la parròquia madrilenya de Nostra Senyora de la Providència, s'oficià un altre funeral concelebrat per més de 40 sacerdots. El públic nombrós omplia la parròquia i part del carrer. A la mateixa hora, a la Universitat Autònoma de Madrid, se li oferia una missa precisament a la mateixa hora en què el difunt solia impartir la classe. A continuació, en Jaume Oliver llegirà obituari d'Antoni Oliver en recordança original de don Bruno Morell. Cornaló de l'illa, m'arribava ahir vespre la trista i escruixidora nova. T'havies mort, Toni. No t'havies anat morint. Això no va amb el teu estil. Se'm posaren feixuts els peus, tremoloses les mans, i el cap es negava a pensar. Vaig demanar confirmació perquè em negava donant-li crèdit. No vaig caure en què les males noves sempre es confirmen. T'havies mort d'un cop, Toni. D'un vot encertat t'havies instal·lat a l'eternitat. Ara em ploraven els ulls i no m'importava si em veien les llàgrimes. Es va plorar quan emotiu. També ploren els homes.
deixes un buit, Toni, que ningú podrà mai més omplir, perquè eres una serra d'excepció i no te'n riguis. Dins del complicat escats de l'Església Mallorquina, eres la peça més important que jugaves sempre sobre segur i podies permetre-te el luxe de ser agosarat perquè tenies els peus de plom i te recolzaves damunt la pedra viva de la tradició més ferma. Una preparació teològica sòlida et va obrir les portes del gran teatre de la història, de la que em vares conèixer tots els racons i en descobrires tots els misteris, sempre assenyadament, fugint de tota postura radical, obert sempre a tota recerca noble. Les teves lliçons magistrals feren que a la teva vora s'hi arrambassin personatges de relleu i entre els teus alumnes comptares amb la mateixa reina, Doña Sofia. No hi mancava la teva presència sempre lliçonadora en totes les manifestacions culturals mallorquines i les teves idees clares i netes, magnificades per un llenguatge precís i ric, tant en castellà com en la nostra parla illenca, s'obraven per si mateixes. Molts vivien dels teus consells que donaves amb naturalitat i sense presumir d'assessor, i eres el consol dels qui sofrien i tenies sempre la paraula exacta per apaivagar un dolor. Sempre la mal mentir, la rea clavada a la terra, obrint sols d'esperança que regaves en la suor de la teva caritat. Perquè tingueres sempre fe en el demà, tu que coneixies l'ahir, i d'ell en sabies treure forces. Dins un món d'orats i de mitges tintes, eres un exemple de seny i de serenor que traspassaves als amics i que s'avenien de la teva amistat. Passaves pel món amb una exactitud quasi cronomètrica, aprofitant el temps, sucant-lo fins al segon, que ni temps no t'ha quedat per a morir-te. I ho has fet de cap. L'olista d'arrel intimares fort ferm amb el gran cadill de la nostra història i diferes endins la seva pensa, que pas que eres d'admirar la grandesa dels seus coneixements i la riquesa del seu tarannà indòmit. La teva figura té dimensions de colors dins la vida cultural a la que manifestares la teva vàlua al llarg de la teva carrera, professant Història del Pensament a la Universitat Autònoma de Madrid i de Comportament de l'Home Contemporani a la Universitat de Comillas. Des d'allà on ets, assegut que estàs, no en tenc cap dubte, a la dreta del Pare, a la taula de l'àpat etern, confessa que ens has fet un trist favor. Tu bé ho sabies, que eren molts els que necessitàvem, el que constantment acudíem a tu a les nostres cuites. Qui ens traurà ara elegantment, com tu sols sabies fer-ho, dels nostres diaris entrebanys? Qui donarà solució adequada als nostres petits problemes? A qui anirem a manifestar els nostres dubtes que tingui la gosadia d'oferir-nos el seu propi com a pedra d'esmolar que sabia fuar el tall per pegar el cop exacte? Te n'has anat sense dir res. Sabies que faríem la partida impossible. Ni temps tingueren per demanar a Déu que conservàs la vida, que la cremares tota en una sola nit. Ara no ens queda altre consol que encomanar-te a qui sabem que ja t'ha rebut i t'has tret en son abraç de sigles i sigles. Avui veuràs molt d'ulls amarats de llàgrimes. Són llàgrimes de sinceritat. Estimant que fou sempre tasca teva, et feres estimar. I ara l'enyorança ens fa mal i ens dola l'ànima. I abans de tancar aquesta nota necrològica, permet que demani a Costa, tu que estimares tant i tant Formentor,
una estrofa de la seva ada al pi. Toni, mon cor t'enveja, damunt la terra impura com a penyora santa dureix el teu record. Lluitar constant i vèncer, renar damunt l'altura i alimentar-se i viure de cel i de llum pura. Oh, noble sort! Ara s'ha adequat i li han posat nom, el del pare teatí Antoni Oliver, mort l'any passat a Palma. La ciutat li ha volgut retre homenatge dedicant-li aquest vial situat a l'antic accés de l'escola del Sagrat Cor, al costat del carrer de Sant Espanyola. La placa l'ha descobert el bala Joan Fageda i la mare d'Antoni Oliver. Oliver va dedicar la seva vida a l'ensenyament i a l'estudi de la història de l'Església i de la vida i l'obra de Ramon Llull.